I avui tenim amb nosaltres una de les grans, Núria Prims. Què tal, com estàs? Molt bé, molt contenta. Primer de tot, felicitats pel teu Gaudí a la millor actriu protagonista. Moltíssimes gràcies. Sí, el d'actor ja arribarà algun dia, que el dia que em deixi el bigoti. Exacte. Què, com et sents al tenir aquest premi? Home, un reconeixement sempre és d'agrair, no? Diguéssim que quan estàs nominada, ja és el premi. Ja vull dir, està allà nominada entre altres actrius que també han fet molt bona feina, això ja és un premi. Però mira, quan te'l donen, dius, ostres, tu, moltíssimes gràcies. Un reconeixement així més públic, ja, no ho sé, és una satisfacció molt gran, no?, quan puges a l'escenari i te'l donen. Sí, perquè... Bueno, no sé, digues. No, recordem que estaves nominada per Incerta Glòria i competies amb Laia Artigas, Una Chaplin i Laia Marull. Sí. Quatre expertes. Sí. Dues actrius superbones i la Laia Artigas, bé, tot i ser una nena, que no sé si, bueno, ho ha fet tan bé que també dius ai, no? Perquè és molt difícil això de entre cometes, competir amb infants, no? Perquè jo crec que haurien de ser categories molt diferents, però bueno, això és una opinió personal. Perquè, Núria, què va ser el primer que vas fer quan vas saber que estaves nominada al Premi Gaudí? Què vaig fer quan vaig saber que estava nominada al Premi Gaudí? La primera reacció. La primera, no me'n recordo, però m'imagino que riure, no?, de felicitat. I després et venen les pors. Al principi estàs contenta i després et venen les pors i les inseguretats. I pensar, ai, mare, Déu meu, per què? Però bueno, suposo que està molt... Dir-li ma mare, m'imagino, trucar a ma mare i dir-li. Suposo que és el primer que vaig fer. Núria, han sigut 8 anys després la teva tornada al món de la interpretació. És Incerta Glòria, doncs, la teva reconciliació amb el cinema, podríem dir, no? Tal qual, sí. Jo vaig deixar la professió i bueno, gran part del meu ritme de vida que portava a Barcelona, bueno, en aquell moment estava a Madrid treballant, però van ser tantes, o sigui, eren per tants motius, tota una llista de motius que feien, bueno, no m'obligaven, motius personals, però que sí que tot m'indicava doncs, que ho havia de deixar i anar-me'n a Menorca i portar, bueno, fer el que vaig fer. I cert que els últims anys, potser feia un any o així, abans que em truqués l'Agustí, un any i mig, que enyorava molt la professió. Pensava, Déu meu, per què ho he fet? Però si era el que m'agradava. I bueno, i mira, i va venir tot fluid. Tot. I com va ser treballar amb Agustí Villaronga, després i amb tot l'equip, amb Incerta Glòria? A veure, treballar amb l'Agustí, clar, per mi era com una utopia, no? Pensava que no em passaria mai. Per mi era un dels directors que deia, ostres, i ara si la professió no treballaré amb ell, quina ràbia, no? Bueno, ràbia, en fi, em sabia molt greu. I, evidentment, un cop t'hi trobes, res té a veure amb la teva imaginació. Sí. Però això ens passa a tots i amb tot. El que passa que ha sigut una experiència tan rica, d'un aprenentatge tan constant, és veure treballar, en fi, és que l'Agustí és molt precís, té tantes coses al cap, quan per exemple, em van donar el premi i li vaig dir també, gràcies per fer-me créixer com a actriu però com a persona, és en l'aspecte de que, com t'ho diria, he après a confiar cegament en algú. Això és un exercici que ens costa molt a tots com a persones fer, confiar cegament. I aquí ho vaig fer. Vull dir, em poso en les teves mans i el que tu digues, jefe. I això, quan veus bons resultats, després dius, ostres, quin aprenentatge, com m'he enriquit com a persona també en aquest aspecte. És un exercici que potser no acabem de fer mai al 100%. I amb l'equip, bueno, és que després em va saber molt greu això, no?, que jo vaig pujar allà dalt tan neguitosa i volia xerrar tant i tens aquesta pressió del temps de que no et pots enrotllar, que se'm van passar i volia felicitar l'equip, perquè és que sense l'equip també, no, o sigui, tant artístic com tècnic, tant actors com de vestuari, en fi, era tot un nivell tan professional i tan humà que jo tampoc hagués fet la carlana que vaig fer sense tots ells.
Doncs parlem-hi, Núria, del rodatge d'Incerta Glòria. Alguna anècdota que t'emportis? A veure, alguna anècdota que m'emporti... Ara mateix no sabria què dir-te, tinc molt mala memòria per aquestes coses. Ai, no Bueno, te sabria la què dir-te. deixem que t'ho pensis i vale, gràcies. fem una altra pregunta. Quan va rodar, Gai, quan va durar el rodatge? El rodatge em sembla que van ser unes 7 setmanes i pico. La darrera setmana era a Barcelona, jo allà ja no treballava perquè el meu personatge estava a l'Aragó, però tot i així em vaig quedar amb ells. Els vaig seguir, vaig dir, ja no me'n vaig al rodatge, em quedo amb vosaltres. I els vaig seguir, vaig estar amb ells les 7 setmanes. O 7 o 8, no me'n record, no arribava a 8, no arribava a 8, em sembla. Núria, i què té el teu personatge, Carlana, de tu? I al revés, què té la Núria de la Carlana? Això jo crec que li hauríeu de preguntar a l'Agustí, perquè va ser ell qui té l'ull clínic. Jo crec que l'Agustí és molt bo pels càstings de totes les seves pel·lis. I no l'he volgut preguntar mai, sincerament, què és el que va veure amb mi, amb la Carlana. Però, no sé, del que jo hagi pogut aportar un cop ho rodàvem o la treballava, podria dir, doncs tota l'amargura o rancor que com a humans podem tenir a dins i no el vols treure, no el vols alimentar, no el vols treballar. Doncs aquí sí, aquí el vaig treure. Aquí vaig treure això. I la Núria de la Carlana, bé, doncs potser tirar endavant de manera no dificultosa, però amb pedres al camí, tirar endavant uns fills. Però vaja, no crec que sigui jo l'única, em sembla que això és una gran majoria de mares. I en quins nous projectes es podrem veure, Núria? No en tinc ni idea. Ni idea? No tinc ni idea. No, de veritat t'ho dic, no en tinc ni idea. No sé res jo encara. Per aquí, per allà, però no hi ha res segur. Bueno, doncs esperem que et veiem properament al cinema. Moltes gràcies. He decidit incerta la professió. Estarem pendents. Has pogut recordar alguna anècdota? Ai, mira, no ho sé, no. Jo és que aquestes coses, ni anècdotes ni xistes, saps allò que dius, ostres, m'oblido tot. Doncs cap problema, et donem les gràcies per estar avui amb nosaltres i ha estat un enorme plaer. Igualment. Adéu a tots. Adéu, gràcies. Adéu, felicitats. Adéu, merci.